Flor de Fajol, tenim el goig de dir que hem fet 30 anys oficialment, però resulta que aquest any en farà a prop de 42 que existim sense estar legalitzats amb els 42. És a partir dels 30, que per cert, si ho recordes, vam fer els estatuts al seu moment. Llavors, a partir d'aquí, us direm dient tota la... El que estem, algunes coses ja molt fixes i altres que només estan en projecte. Llavors vol dir que ens dependrà molt de la part econòmica. Sincerament, vol dir que si podem arribar a tot, el pressupost és molt elevat. Una altra cosa és que, com he dit, ja, segons què, ja està contractat, per entendre'ns, i d'altres coses que ja ho veurem a venir. A mi sempre que em diuen per fer un cartell estic molt contenta i la faig amb molta il·lusió. No obstant aquest, el de la sardana, la flor de fajol, i el 30 aniversari, jo soc de l'època de la cultura de les sardanes. Jo em recordo que poder anar a ballar sardanes per mi era el màxim. Jo des de 13 anys que treballo, i l'única il·lusió que tenia era poder anar a ballar sardanes i encara moltes vegades no m'hi deixaven anar. Això per una banda. Per l'altra, també tinc de dir que en Xavier va fer el monument de la sardana, que també ens hi sentim molt identificats. Un monument que en un moment va estar a punt de desaparèixer, aquest monument. També ho vull dir perquè s'ha de recordar això, que vam estar lluitant quan es va fer el Firalet nou, doncs el monument desapareixia i nosaltres vam estar lluitant, Xavier i jo, perquè el monument es tornés a reivindicar i es posés al lloc que penso que està molt bé el que l'han posat, malgrat el van treure del lloc que estava. Això, en tot cas, aprofito per dir-ho, perquè sempre ho he pensat i ja ho he dit alguna altra vegada, i quan, bueno, ja deixant al marge això, quan Narcís m'ho va demanar, doncs ho vaig fer molta il·lusió, i, bueno, i en tot cas jo li dono les gràcies de que me l'hagi deixat fer. A banda dels actes que ja de per si Flor de Fajol organitza anualment, com són la festa de Santa Cecília, patrona dels músics de cobla, que aquest any s'escaurà el cap de setmana 23-24 de novembre, el concurs de revesses que s'organitza cada any un mes de febrer, març aproximadament, o com ha dit en Pep, l'ofrena floral el primer dia de les festes d'altura. El primer acte que s'organitzarà amb motiu del 30è aniversari serà el concert ofert per l'Orfeó Català a l'església de Sant Esteve. Des d'aquí l'associació volem agrair al seu rector, el mossèn Lluís Solà, per deixar-nos l'espai. Les entrades surten a la venda a partir d'avui. El concert es farà el 30 de novembre a les 8 del vespre. Les entrades surten a la venda a partir d'avui i es poden adquirir a través de la pàgina web del Teatre Principal, teatreprincipal.olot.cat, a la taquilla del teatre també, o aquí a Can Trinxeria. Les entrades són a 15 i a 12 euros. El seu director, en Josep Vila, ens explicarà més tard en què consistirà el concert. L'acte següent que s'organitzarà serà el dia de la Diada de Sant Jordi, el 23 d'abril. És un acte organitzat entre Flor de Fajol i Olot Televisió, on els participants podran presentar o dibuixar allà mateix en un estand d'allà al Firal el que per ells representi que és Catalunya. Ho podran fer utilitzant només totes les gammes d'un sol color, o bé el groc, o bé el vermell, o bé el blau, o bé el blanc. De tots els dibuixos recollits aquest dia, es confeccionarà una estelada, d'aquí a que només es puguin dibuixar utilitzant aquests quatre colors, i aquesta estelada s'imprimirà en tela, i la colla mainada de Flor de Fajol, l'11 de setembre, si es pot, la faran onejar a Nova York, coincidint amb una activitat que us explicarem més tard. Després, el 10 de maig de 2014, Flor de Fajol, juntament amb Almogàvers Garrotxins, presentaran la sardana que porta per nom la sardana d'en Messi, i de la que us oferirem informació més endavant.
Després s'està mirant de lligar-ho, però hi ha un projecte que porta per títol Sardana Universal, que coincidint amb la Revetlla de Sant Joan es faria a la plaça de Braus el 21 de juny de l'any que ve, i és un espectacle multidisciplinar de tots els espectacles de carrer, i on intervindran altres aspectes de la identitat cultural de la ciutat d'Olot, com a més de les sardanes hi hauria danses, castells, gegants, i etc. I el punt culminant d'aquest espectacle seria fer una sardana aèria. L'últim acte ja seria porta per títols la sardana a Nova York, i com hem dit abans, la colla Mainada de Flor de Fajol, que són els petits, seguint els passos de la Corts Joves, que va fer el 2009, aniran a Nova York a ensenyar als ciutadans què és la sardana i com es balla. En un principi, la intenció és fer-ho l'11 de setembre, però aquesta data pot estar sotmesa a canvis, depèn de quan es convoqui la consulta sobiranista. Per nosaltres és un goig realment sumar-nos a aquesta festa i ho farem amb un concert que hem dissenyat al voltant de dues temàtiques. Primer farem música religiosa, escoltarem obres de Rachmaninoff, de Beethoven, també farem un motet de Pau Casals i amb una segona part de música catalana. I donat que nosaltres estem en vigílies també d'un aniversari, aquest 30 aniversari vostre, doncs gairebé que se solaparà amb el que serà el 100 aniversari d'un concert de l'Orfeó Català que té molta tradició i que potser és el concert més divulgat i més escoltat arreu de Catalunya perquè el donen per la ràdio, per la televisió, que és el nostre concert de Sant Esteve. Enguany farà 100 anys exactes de la primera edició d'aquest concert. I aquest concert s'està plantejant una mica com un repàs de la història d'aquest concert, de la història del nostre Orfeó, de la història de la ciutat de Barcelona i d'aquest país que és Catalunya. I per això hi ha algunes peces especialment triades que també sonaran en el vostre concert com a primícia. Hem parlat de Rachmaninoff, per exemple, doncs un fragment de les vespes de Rachmaninoff representant la gran tradició coral russa que va ser l'element inspirador de la creació de l'Orfeó Català a l'exposició del 1888, allà a l'Arc de Triomf a Barcelona. S'acabava d'enderrocar la Ciutadella per edificar aquest recinte firal. I allà varen ser convidats cors d'arreu d'Europa a fer com un certamen coral. I la Capella Nacional Russa va deixar bocabadats a dos nois joves entusiastes de la música que es deien doncs, Lluís Millet i Amadeu Vivers. I al cap de tres anys ja havien mogut fils per començar l'activitat d'un cor, al principi va ser un cor d'homes, que es va estrenar doncs, emulant l'obra de Claver. I per això que també en el vostre programa interpretarem la versió original per homes de Les flors de maig d'Anselm Claver, que és una de les obres més emblemàtiques i més boniques del mestre. I bé, i anem fent un recorregut, una obra molt recent, és una reescriptura d'unes cançons de Toldrà originals per veu solista i piano, que recentment han estat transcrites per a cor i piano, per en Jordi Domènech, un compositor de Manlleu, i també per un servidor i pel mestre Antoni Rosmarbà. I acabarem, doncs naturalment, estem amb una entitat tan vinculada al món de la sardana com és la Flor de Fajol, doncs amb una de les sardanes corals més emblemàtiques, que és la Sardana de les Monges, que en un text d'Àngel Guimerà també ens parla d'unes monges que no les deixaven anar a ballar sardanes, però que d'amagat de la Mare Superiora sortien a la llum de la lluna al pati del monestir en un coll de muntanyes i les ballaven.